Bona tarda de nou, diputats, diputades. Bona tarda, vicepresident Aragonès. L'impacte de la Covid sobre les nostres vides és innegable, no li dic res de nou. Però també és ben cert que els anys de polítiques públiques, en base a la recepta neoliberal, han determinat com estem vivint aquesta crisi i com estem morint en aquesta crisi sanitària. Com afirma David Harvey, 40 anys de neoliberalisme han deixat allò públic completament exposat i sense preparació per afrontar una crisi de salut pública d'aquesta classe. Vicepresident, des del nostre punt de vista, de la crisi del coronavirus en podem extreure quatre certeses sobre les quals la CUP volem interpel·lar-lo. La primera, la crisi sanitària té i tindrà gravíssims impactes sobre l'economia, sobre la societat i sobre la salut, i afectarà en major mesura a la classe treballadora més vulnerable i especialment a les dones i a les persones migrades. Segona qüestió, aquesta crisi era una crisi evitable o que hauria pogut ser gestionable si no fos pels efectes de les polítiques neoliberals que citava a l'inici de la meva intervenció i que vostès també han aplicat. Els estats, tercera qüestió, els estats apareixen reforçats en el seu paper d'instruments de garantia de l'ordre i com a baluards importants per a la garantia de funcionament sistèmic, tant en la qüestió d'intervenció econòmica com en la salut pública i també, com hem vist, en el control social. I quarta qüestió, ja res tornarà a ser com era, o millor dit, la suposada normalitat anterior a la crisi de la Covid no tornarà. I per això ens neguem a comprar-los i el marc quasi naïf i que rossa l'absurd al marc de la reconstrucció, perquè entenem que les bases sobre les quals reconstruir ja eren unes bases molt, molt desiguals i en crisi sistèmica. Vicepresident, en la darrera interpel·lació que li van fer el subgrup parlamentari de la CUP, vostè ens va dir, i cito literalment, tot sovint en aquest Parlament, a l'hora dels debats, he demanat: valorem sempre cada decisió que prenem si ens deixa millor del que estàvem ahir o ens deixa igual o pitjor del que estàvem ahir. Tenco la cita. I avui la CUP ens fem aquesta pregunta. Ens fem aquesta pregunta en relació al seu govern. El país està millor o pitjor de quan vostès van entrar a governar? I la resposta, des del nostre punt de vista, és ben clara. Avui el país està pitjor de quan van arribar, de quan van arribar vostès al govern. I li preguntem, vostè, vicepresident, quina és la seva opinió? Vostè creu que estem millor o pitjor de quan va començar la legislatura? Les polítiques que ha desplegat el seu govern han estat suficients per combatre les desigualtats, la pobresa i la pobresa assalariada? Un dels governs, a més, per cert, més atomitzats d'aquesta història, de la història d'aquest país. Avui deia el país està pitjor que quan va començar la legislatura. La gent, els treballadors i treballadores d'aquest país són més vulnerables, estan sota el jou de les pobreses extremes i de les pobreses invisibles. I avui moltes famílies tenen més dificultats per arribar a final de mes, més dificultats per pagar les factures i per pagar els lloguers i les hipoteques. I moltes més dificultats per garantir 3 àpats al dia als fills i filles. No ens digui que la CUP som utòpics per plantejar qüestions molt senzilles. Pa, sostre i treball per a tothom. Aquesta és la nostra utopia. I sobre això li preguntem. El seu govern ha fet suficient per garantir pa, sostre i treball per a tothom? Un país tancat per la desigualtat amb un 25% de la població en situació de pobresa mentre les grans fortunes segueixen enriquint-se. Sobre el treball, cada dia més precari i perillós. En les darreres setmanes portem 2 accidents mortals a la mina de Sallent i avui hem de lamentar la mort d'un treballador d'Iqoxe en caure pel forat d'un muntacargues. El nostre més sentit condol a les famílies i als amics de tots aquests treballadors. I aprofitem, ja que parlem de treball, i com que el president de la Generalitat aquest matí a la sessió de control no ens ha contestat, potser vostè sí que ens contestarà. Li volem preguntar sobre la situació que es viu al Segrià i sobre concretament quin ha estat el capteniment del seu govern i concretament dels departaments de treball i d'agricultura en relació al que els mateixos serveis socials de la Paeria de Lleida constaten, que gairebé la meitat dels allotjats als pavellons dels Camps Elisis o altres zones o altres municipis del Segrià tenen contracte vigent en la companya de la fruita. Per tant, el que significa, si viuen o bé al carrer o bé estan als camps, als pavellons dels Camps Elisis, significa que hi ha empresaris que estan incomplint el conveni col·lectiu. Què ha fet el seu govern, què han fet els departaments de treball i agricultura per prevenir aquesta situació?
Seguim fent aquest repàs i aquesta mirada enrere sobre l'acció del seu govern des d'una perspectiva de medi ambient, en un context on l'emergència climàtica cada dia s'agreuja més, en un context on els moviments socials han demostrat i han plantat cara sobre la necessitat de desplegar polítiques públiques de lluita contra l'emergència climàtica. El que hem vist és que el seu govern serà el govern que ha incomplert una de les lleis de canvi climàtic més pioneres que ha existit a Europa. I per això li preguntem concretament a vostè, ja que és el màxim responsable sobre la política impositiva de la Generalitat de Catalunya, per què no han desplegat els impostos, dos dels impostos, que la pròpia llei indicava que s'havien de desplegar abans d'acabar el 2019. Estic parlant dels impostos dedicats a les activitats econòmiques contaminants i la dels grans vaixells. Per què no l'han desplegat? I podríem seguir. Catalunya segueix encapçalant el rànquing de la vergonya, 60 desnonaments diaris, un parc públic d'habitatge que no arriba al 2%, greus problemes de pobresa energètica, i també li demanem, en relació a les mancances i deficiències pel que fa a l'accés a l'habitatge, que no ens torni a recordar que no vam donar suport al seu decret sobre la regulació dels lloguers, perquè sap perfectament que no ho vam fer perquè els moviments socials van ser els que ens van advertir sobre que aquest decret no era suficient i que no tenia en compte la capacitat econòmica de la població, i sabíem perfectament que els que estaven menys contents amb aquest decret eren els mateixos APIs. Tots els problemes i totes les polítiques que li estic enumerant són qüestions estructurals prèvies a la Covid. I quan li preguntava estem millor o pitjor, avui m'agradaria que tinguin en compte aquestes qüestions. Són qüestions, desigualtats i problemes estructurals d'aquest país que la Covid ha vingut a agreujar. Nosaltres som del parer que el govern de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana de la 12a legislatura ha estat un govern gris, preocupantment opac i molt decebedor cap a les classes populars d'aquest país, tant des de la perspectiva independentista com a les aspiracions socials i d'accés a dret. Un govern, ho hem dit moltes vegades, molt fraccionat, amb les conselleries cadascuna actuant per la seva banda, sense estratègia independentista, sense concreció en la defensa de drets, sense convicció en la garantia de serveis públics universals. Un govern sense valentia en la lluita contra l'emergència climàtica, com ho demostra l'incompliment, insisteixo, de la llei de canvi climàtic. Un govern i una legislatura que ha estat marcada, i també li volem preguntar sobre això, per les desavinences entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, però que en això sí que s'han posat d'acord, en acordar 523 sous dels càrrecs repartint-se 36 milions d'euros anuals per jugar al joc de les cadires. A més, és un repartiment matemàtic. Es van repartir els càrrecs i els sous de forma matemàtica. Per tant, com sap i com veu, un llegat governamental que, a més, serà recordat per la vergonya de ser acusació particular en la repressió contra els antifeixistes, en la repressió contra feministes i en la repressió contra independentistes. Un govern d'ordre que nosaltres tenim la impressió que vostè vol representar a la perfecció. Deia al principi de la meva intervenció que hem constatat que els estats continuen sent instruments poderosíssims, segurament els instruments més sòlids per fer front a problemes socials complexes i massius com els que estem vivint. En el nostre cas, en el cas català, la crisi no només ha posat sobre la taula la qüestió, sinó també la inoperància pràcticament total del govern autonòmic. En qualsevol cas, la crisi de la Covid no deixa ni pot deixar en un segon pla la lluita per la independència, sinó que el que fa és clarificar fins a quin punt la lluita per la independència no pot ser sinó l'altra clara d'una moneda de la lluita contra un determinat model econòmic i social i les classes dominants a les quals serveix. Des d'aquesta perspectiva, nosaltres en aquest Parlament, durant aquests darrers dos anys i mig, i ja vaig acabant, la CUP ens hem fet un fart de parlar sobre sobirania, perquè entenem que és una qüestió de justícia social i per pragmatisme pur i dur. Perquè tenir la sobirania vol dir controlar els serveis estratègics, i això no és una opció, sinó que entenem que és una necessitat. Podríem passar hores analitzant la seva obra de govern, però, com li dic, també tenim ganes de parlar sobre tot allò que hem proposat la CUP, perquè acostumen especialment els grups de govern a dir que la CUP som els del no. Però crec que vostès ens han fet més nos a nosaltres i a les nostres propostes que no pas nosaltres a les seves. Hem estat una força insistent i perseverant en la defensa dels serveis públics, i ho sap molt bé. I en aquesta tasca hem viscut la gran decepció de veure com un partit d'esquerres s'ha alineat més sovint amb la dreta que no pas amb la CUP.
Com pot ser que Esquerra Republicana hagi votat més amb Ciutadans que amb la CUP? Ens costa d'entendre i per nosaltres és una frustració. I li volem expressar. La CUP hem proposat des de la creació d'una banca pública a un sou mínim interprofessional de les treballadores que presten serveis públics externalitzats, la internalització del SEM, la creació d'una empresa pública farmacèutica i moltíssimes altres propostes que van en la lògica de tenir una societat plenament feminista, plenament ecologista i on absolutament ningú quedi enrere. I la resposta d'aquest govern sempre ha estat un no rotund. Diputada, gràcies.